Des del Club de Bàsquet de La Palma ja porten organitzant el torneig 3x3 de bàsquet per quart any consecutiu. Aquest campionat es va disputar el dissabte 9 d'agost durant tot el dia. Classificacions i primers enfrontaments durant el matí i eliminatòries finals a la tarda. Aquest torneig s'envia una nota també a la federació per fer propaganda perquè vingui gent d'altres llocs, d'altres municipis, que gent d'altres clubs de bàsquet, que és la gent del bàsquet a l'estiu, com que no hi ha lliga, no hi ha competició, ja abans que comença la temporada, doncs busquen això, aquests tornejos, això, per passar-s'ho bé. I té força èxit. Sí, sí. Per això és la competició que dura tot el dia. El que sí que nosaltres de l'Ajuntament li encarreguem el que són les copes i deixem la pista a punt perquè es pugui jugar. En aquest torneig de bàsquet, la participació ha anat pujant progressivament des de la seva primera edició. Enguany hi van participar 43 equips, alguns d'ells força llunyans del Baix Llobregat, que van ser dividits en 7 categories segons les edats dels jugadors: mini, infantil, cadet, júnior masculí, júnior femení, sènior masculí i sènior femení. Les sensacions són una mica, no sé, positives. Cada any venen més equips i de més lluny, perquè aquest any hem tingut equips de Calella, de Premià, de Badalona, Barcelona i dels pobles del voltant, Molins, Corbera, Cervelló, etc. 43 equips. 43 equips en total. Més que l'any passat. Més que l'any passat. Clar, això implica una organització més exhaustiva, podríem dir, més temps, no? Una mica més de temps i una mica també ja arribant a la limitació que tenim en el pavelló, perquè no hi ha més canastes, amb la qual cosa no hi ha més hores, no hi ha més canastes. Pràcticament durant tot el matí es van fer servir 5 de les 6 mitges pistes de bàsquet amb les que compta el poliesportiu. Tots els partits es van disputar amb un temps límit de 15 minuts, on guanyava el que més puntuació hagués aconseguit amb un màxim de 15 punts. En cas d'empat, s'havien de llançar 4 tirs lliures per jugador fins a aplicar la mort súbita. Hem intentat fer els agrupaments dels equips per categories i després, posteriorment, a base d'un sorteig, que tenen uns amb un grup, uns altres amb uns altres grups, i anar jugant entre ells i fins a arribar a la semifinal i final. I encara que hem començat tard al matí i hem anat intentant recuperar l'horari, però hi hem anat quasi bé tot el matí una miqueta atreçats de l'horari previst, però al final hem aconseguit que es fessin tots els partits. Les finals es van jugar a la tarda. En la categoria sènior femení, l'equip badaloní anomenat Hamsters i conformat per la Nereida Fuentes, la Júlia Riera i la Neus Mostaza van guanyar en un partit força disputat a l'equip anomenat Three Cookies and a Half, de Premià. A aquesta categoria, però, només hi van participar 3 equips. Bé, a nivell molt bé. Contra elles ja les coneixíem, de jugar més cops. La de final, ja són d'una categoria, ara han pujat a primera, llavors el nivell està molt bé. Bueno, més que rivalitat, ha sigut un moment de tensió, simplement, però ja ens coneixíem i bon rotllo. O sigui, després, bé. Tornaríeu a participar en un torneig? Sí, l'any que ve tornem segur. A la categoria sènior masculí, l'equip guanyador el formaven íntegrament jugadors de La Palma: el Didac Fortuny, l'Albert Albacete, l'Àlex Flores i l'Alejandro González. 3 d'ells ja no juguen a bàsquet a nivell de competició, tot i que tots han jugat al Club de Bàsquet de La Palma. Aquesta no és la primera vegada que participen en el 3x3, però sí que és la primera vegada que guanyen el campionat de la seva categoria. Home, jo crec que el que tenia el nostre equip és que hem tingut la sort que tècnicament i físicament, en combinació, no hi havia cap equip que ens pogués posar especialment problemes. Llavors, simplement hi havia alguns equips que tenien nivell però pecaven de falta de físic, i a l'inrevés. Llavors, gràcies a això hem pogut anar avançant la fase i en quant al nivell en general, jo diria que ha estat més baix que altres anys. I a més, faltava gent més gran que nosaltres, per exemple, que en altres tornejos sí que han estat. I vulguis que no, donen molts problemes perquè
físicament són molt grossos, peguen bastant i això posa molt difícil les coses, sobretot en 3x3. L'Àlex es va mostrar força convençut del nou terra de la pista del poliesportiu. Amb aquest torneig es va posar a prova per primera vegada amb un esport que es practica assíduament a La Palma. La veritat és que sí, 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 perquè tot i que jo estic, bueno, estava acostumat a l'altra pista que relliscava molt, però a mi m'era més o menys igual, sí que com portava un temps sense jugar-hi i que no estava acostumat, es notava molt i relliscava moltíssim. Aquesta, sincerament, és perfecta i com que no m'he caigut, perfecta. Suposo que si et caus fa més mal que l'altra, però no hem tingut aquest problema aquest cop. Volíem agrair la participació de tots els equips que heu vingut en aquest 3x3 de bàsquet, molts equips que heu vingut de lluny, i també agrair a la gent que ho ha organitzat, a Club de Bàsquet La Palma, amb el seu president, el Miquel, i els seus col·laboradors, el Manel, la Dolors, el Lluís i l'Eric, que han arbitrat. En el 3x3 de bàsquet es va fer entrega de premi al segon i al primer classificat, a més de medalles als seus participants. En la categoria mini, l'equip anomenat Los Morenos i compost per l'Adrià Rodríguez, l'Arnau Becerra i el Ferran Gordó es van fer amb el segon premi. Los Angeles Flippers, equip format pel Joan Panina, el Joan Aguilar, l'Àlex Guillén i l'Iker Montoro van ser els guanyadors de la categoria. Els pretencs, el Sergi Esteller, l'Àngel Montferrer i l'Eduard Casado van finalitzar el torneig en segona posició a la categoria infantil. Los Leones de Montepinar, equip format pel David Ginés, l'Àlex Haro i el Carlos Montero, van assolir el primer premi. El Xema Martos, el Joan Martín i el Carlos Bravo, amb l'equip anomenat Balap Team, van quedar en segona posició a la categoria de cadet. L'Àlex Almodóvar, el Sergi Burriel, el Sergio Campo i el David Fernández van ser els guanyadors amb l'equip El Retorno de los Entrenadores Pokémon. En la categoria júnior masculí, el Silvi Schotter amb els jugadors Xavier Cama, Silvestre Esteve i Xavier Soler van quedar en segona posició i l'equip Paja Laboral del Ferran Abancó, el Pol Ràfols, el Jordi Bujaldón i el Jordi Cos van guanyar la categoria. A la secció femenina, l'equip Maccabi de l'Avantar, format per l'Helena i la Natàlia Gimó, la Laura Laparra i la Laura Becerra van assolir el segon lloc de la categoria, mentre que la Yadara Rincón, l'Anna Lara, la Sílvia Casals i l'Ornella Llopart, amb l'equip anomenat No Presentado, van ser les guanyadores. A la categoria sènior masculí, els Morlacas Team del Francisco Valcárcel, el Juraz Legal, el José Manuel Estudillo i el José Antonio Sánchez van fer-se amb el segon premi. I com ja hem dit abans, les Three Cookies and a Half, equip format per l'Anna Selma, l'Anna Maldonado i la Paula van finalitzar en segona posició aquest torneig organitzat pel Club de Bàsquet de La Palma, que començarà a entrenar el dia 1 de setembre amb el primer equip sènior competint a Primera Catalana. Començarem per la sènior femení, la millor jugadora, Judit Martés. El millor jugador de la sènior masculí del torneig, Francisco Valcárcel.